Tenia molta curiositat, Dalí. Sabia tot el que passava per tot. I sabia que a Cadaqués en aquell moment hi havia un jove de Can Pitxot que estava pintant unes coses particulars. No diré ni bones ni dolentes, però que tenia un sentit particular. Unes pedres, un món mineral. I em va dir, m'han dit que pintes coses particulars. Diu, ho vindré a veure. I ell va dir, em faria una gran il·lusió que vinguessis un dia al meu taller. Mai em vaig pensar que fos veritat. Van passar uns pocs dies i un dia de l'estiu del 73, em penso que era el mes d'agost, efectivament va complir el seu anunci, va aparèixer per aquí, va pujar al taller amb mi i es va estar potser quasi una hora, aquí assegut, aquí on ara estem, mirant tots els meus quadres que jo els hi vaig ensenyar un per un. No em va fer cap comentari especial, s'ho va mirar tot amb un interès molt agut. Ell contemplava la pintura com la contemplo jo, no era buscava sentits una mica precisos i hasta explicacions que potser no sempre es troben. S'ho mirava de prop, de lluny, callava, s'ho tornava a mirar. I res, va acabar la visita, va sortir i es va trobar amb la meva tia Mercedes a baix, al pati, al xiprer. La meva tia li va preguntar, què, has vist el que fa el nen? El nen era jo. I ell li va dir, sí, ho he vist. Diu, i què t'ha semblat? I el Dalí va aixecar el cap, va buscar una definició i va dir, és l'opus dei de la pintura.